l'espai és fantàstic, però avui el que sobte és la gent que hi ha dins. Arribar en un espai i veure que avui hem arribat a aquest punt i que tota la gent que estem avui aquí tenim un fil conductor que és conjunt, això d'aquí és molt important. Estem a l'inici d'aquest moviment i estan a l'inici veient que avui ja estem en aquest punt, això d'aquí dona molta força. Agrair també que hagueu fet confiança en aquesta junta directiva. Des de que un dia vam tindre una trucada d'en Vila, que ens va comentar i va haver un alcalde agosarat que després va dir sí, això ho hem de tirar endavant. I ens va trucar al Consell Comarcal i d'aquí ens vam començar a moure. Hem anat fent passos, no molt ràpids, però considero que molt acertats. Hi va haver un moment que vam decidir anar al Parlament de Catalunya. Això d'aquí jo crec que era bàsic. És allà on havíem d'anar, és on hi ha els nostres representants, és on hi ha la gent que ens representa, és on hi ha la gent que hem votat perquè facin allò que nosaltres demanem. I la primera sorpresa, i aquí la gent que em veu acompanyar, que ens veu acompanyar i que ens vam trobar allà, suposo que hi va operar atenció, va ser que tot aquest lloc on la gent que allà decideix com ha de seguir els nostres prats, els nostres municipis, el lloc on visquim, era el més assemblat, era el més assemblat a un descampat de qualsevol lloc urbà de Catalunya. O sigui, avui som aquí i ens constituïm com a lobby, com a veí rural, com a moviment del veí rural, no podem dir per mandat parlamentari, però gairebé, ens ho va dir el propi president del Parlament. Doncs sí, senyor president, ho farem. Intentarem fer-ho el millor possible, perquè era necessari. Era necessari tirar això endavant. Agència Catalana de la Natura. No s'ha fet el desplegament de la llei, no s'ha creat, està en una fase embrionària, però nosaltres ja ens hem començat a moure com si estem funcionant. Gràcies a l'Agència Catalana de la Natura. Us donem gràcies d'haver tirat endavant aquest projecte, perquè ens hau obert els ulls. Amb el moviment del Pedro Rural tenim un gran avantatge. Només dues coses que penso que han de seguir el full de ruta d'aquest moviment. Primer, és transversal. La transversalitat és importantíssima. És igual el color polític, l'activitat amb què ens movem, el lloc de Catalunya d'on siguem, el sector que representem. Aquesta transversalitat, sense cap dubte, serà l'èxit d'aquest moviment.